Hola, Euskitimers! Bona tarda i benvinguts una altra vegada aquí al meu canal de YouTube. Però ja veieu quina veu que gasto. Sí, estic totalment espatllat, estic malalt. Des que vaig anar al pueblo que arrossego aquest refredat, no he fet net. I allò que fan les mames, vull anar a atacar la mama i tot. Pren-te aquestes pastilles, que són 5 pastilles, una cada dia. Posaràs bo segur. Espero, perquè estic hasta els nassos de tant de moc. A més, notar-te aquí tot així apretat, que ploren els ulls. I buah, el pitjor, quan vaig en cotxe, tu. No fa uns dies vaig portar l'Òria a Capafonts. Uah, ja anar fins a Capafonts, no hi ha curves ni res. Vinga, toms i toms. A més, alçada, em rebentava el cap. Oh, quina angúnia. Però bueno, vaig estar aquesta setmana, ja ho sé, i dic, avui m'he forçat de sortir a pedalar sense tenir cap mena de ganes, perquè estic destrossado. Però bueno, s'havia de fer vídeo, havia d'estrenar i volia provar les ulleres aquestes, xro.sports.com. Bones ulleres de la gent de Tarragona, Ricard al capdavant, molt bona gent. Estem fent una petita col·laboració en breu. Us faré una petita review dels 3 models d'ulleres que tenen, però doneu-los-hi molt. Bueno, bonito, barato. I reto a pedalar una estona. Dimecres 3 de setembre ja hem començat a treballar i la pena va per dins. Però bueno, de moment encara es deixa fer. Endavant vídeo. Pam. Però bueno, estem a final d'estiu. I final d'estiu, sí. Primers de setembre, època de vermar. Però ja aquí, en aquesta zona, ja ho han fet bastant... Ja ho tenen bastant avançat tot, perquè amb aquestes temperatures i això, molta gent ha hagut d'avançar l'època de verema. Sobretot aquestes 2 setmanes abans de començar el col·le o l'insti. I ara tu, la gent ja fa dies que verma, o ja ho tenen tot fet. Ara justament aquí passo per un lloc que no hi ha cap cep. Però bueno, perquè la senyora càmera em segueix fent el ruc de les bateries i el mediamot. Però bueno, això sí que són rastres molt fidedignes de que s'està vermant. Això són els remolcs aquests dels tractors que perden una miqueta de most. Que bo que està el most, dels meus amics de Vilafranca el fan. Boníssim, els amics del Penedès. I res, doncs pedalem. Jo vull perdre tots els mocs. Que me los quiten, por favor. Avui ruta, però de chill, a pasturar bé, més que ahir encara. He de fer passeig marítim Cambrils, Salou, Cambrils, i avui, més o menys. Però bueno, es preveu un bon sunset. I tinc xinguella al davant. Vaig els atrapo. Ja tinc pic. Que va. Ara he hagut de parar perquè estava intentant posar el catxarro. La càmera per tant. Sort que això sí, són resistents aquestes càmeres. Molt fortes. L'única que, per cert, li queden 2 telediaris. S'ha acabat. Malauradament, en breus tornarà a casa seva. Ja en parlarem, però estic una mica trist. Ja us vaig dir temps enrere que hi havia alguns canvis. Ai, què hi farem? Etapes. Poso guapes a les meves ulleres. D'arreglar. I riure! Cago en redeu. I si que em ceps. Sembrat. Que la vida són 2 dies, tu. Golden Trail. Aquí molen molt les vistes, tio. Anem a agafar la pista aquesta que li agrada a Roger, que va super fort, ràpid. Gas. Fins a Bràfim. I veig que hi ha gent aquí. Hi ha una pista de vol per ultralleugers i, hòstia, fan unes filigranes amb les avions aquestes pilotades, tio, teledirigides, que flipes. Curva! Iuhu! Epa! Canviar de desenrotllo, que pujar d'aquests ponts de les autopistes, nano.
Les carreteres són criminals. Bueno, va. Vineyard, vineyard. Que vol dir ceps o vinya. Que us deia, està pujant a fondo, el Bepa. Mireu. Increïble. Coses. Mireu si estic foto que m'he hagut de posar el xaleco, tu. L'armilla, xaleco. Segur que els filòlegs i filòlogues, ma mare inclosa, m'ha estirat de les orelles i dic xaleco. No sé si està ben acceptat, és acceptat o no és acceptat en català. Armilla, tallavent. Hòstia, m'agafa que... Estic fatal, Estem amb un mal. I la lluna aquí al davant i el sol allà al darrere. I aquest dissabte diuen que no, diumenge, hi ha eclipsi de lluna i diu que estarà rato, cosa bastant única. I aquest cap de setmana al final hem decidit amb la Cristina que ens anem a Berga, que fan la Porta a l'Atac. L'altre dia parlant amb en Gonzalo de Trialetes en Red, amic i conegut de fa molts anys, persona molt ben parida, em va dir, hòstia, jo pujaré a Berga aquest cap de setmana per tenir allà uns xanxullos. Bueno, tema de que m'ha arribat un paquet nou de Wahoo. Moltes ganes de veure-ho i de poder-ho compartir amb tots vosaltres. Evidentment, però m'ha dit que pujaven allà dalt. Diu, hòstia, val molt la pena, ja sigui per crear contingut o per veure-ho. I cap allà se n'anirem. Però mira, quin sunset, tu. Això promet, Doncs així farem. Pujarem a Berga, que no coneixem gens del Berguedà, molt poc, i així descobrim territori nou i veiem coses noves. I de part recollim un paquetet Prime. I unes bambes que en tenim allí a mitges de fa anys i que no ens hem vist mai per poder-me-les donar. Va, arribant a Bràfim per la pista Top One d'en Roger, que ja teniu disponible el primer episodi de la tercera temporada de Sobre Rodes. Hem tornat per quedar-nos i per seguir oferint-vos contingut de qualitat de ciclisme en català. Pam! Com mola això de passar pels pobles i trobar-te gent coneguda. Justament m'he trobat el Juanjo Reventós i l'Oriol Reventós, pare i fill. Juanjo dirien a casa després de treballar o de barmar, estan recollint el raïm i l'Ori ja estava al bar. Estàvem al bar aquí amb la gent, els companys, fer la cerveseta del vespre. Adeu. Doncs bueno, xino-xano. I a veure si fem fora aquest coll de mocs. Tractors, aquí a la cooperativa a ple rendiment. I aquest capvespre tan bonic que està quedant i fa recordar la cançó Els Pets, tan preciosa. Aquella versió, sobretot en piano en directe. Cap al vespre és quan... Però bueno, avui no estic per cantar, que no tinc veu, ni nas ni pulmons. Vilavella, poble on sempre hi fa molta olor. De què? A veure si algú ho sap. Expliqueu de què fa olor Vilavella. No volia anar tranquil avui, perquè ja m'he fotut 2 apedretades guapes, tu. I mireu com s'escapa el sol, com se'n va. Al final sí, Sunset Ride. Sunset Hunters. Va, faig alguna foto, que si no se m'ha marxat la llum. Hosti, tu, quina xulada, nen. Estan arreglant aquesta masia d'aquí. Estan currant, Estan arreglant, mica en mica. Això ha de ser guatxi, també ha de costar un pico, Ai, el meu mirama preciós. Oi, quina llum que veig per allà al darrere. Sunset màgic, sortiu arbres del mig. No vull gravar, se m'ha tornat a parar coll de màquina i ara just he passat pel bosc d'en Lluc. Trosset xulo, pertanyent a la localitat de Nulles. I cap a Valls, falta gent. M'he tornat a tapar, tu, aquesta paradinha aquí.
la suor que ja marxa el sol i tot, temperatures avall i l'Òscar fredolic. Això passa per no estar gaire bo. Adeu. Persons, tio, que guai. Molt amor. Mireu. Que xulo. Per aquí i per allà. El meu terreno. Qui vol venir de visita? Va. Hòstia, he de muntar un Esquidime Ride ja. Sí o què? Fem un Esquidime Ride? Faria moltes... Tinc ganes. De veure si es podem ajuntar uns quants i anar donant tomet per aquí. Mazingers i... Després seria guapo fotre uns bons esmorzar, un bon esmorzar, Va. Sí o no? Esquidime Ride sí, Esquidime Ride no. Vaig aquí a la dreta. Ja sé que no ho hauria de fer. Però és que clar, et diuen carretera tallada i què fas tu? Pues no mira com està tallada la carretera. No? Pues eso. Bueno, puc baixar per aquí. Puc apurar per aquí. M'ho miro. Va, estic superenfadat amb la GoPro avui, Una altra vegada ha deixat de funcionar, tio. Ostres, que aquella mica d'espai entre la bateria i el MediaMod i s'apaga, tio. Ho he fet malament, no ho sé, no s'enfadeu amb mi, però ha sigut molt poquet i ara puc anar per una carretera sense cotxes, perquè a més, una altra cosa que he fet malament, no porto llum. Una la vaig perdre quan vam fer el bikepacking i l'altra no se n'està. També el meu és de traga i mocador. Tinc un munt de coses perdudes que no trobo, tio. Quin desastre. Ai, en fi. Va, 2 o 3 quilòmetres i a casa. Sortiran uns 25. Per no voler sortir, pas mal. Amb 2 apretades bones. Fes-ho tu. Tu m'heu vist quina relíquia? Què? Cotxe guapo de gàngsters, tio? Fa anys que està aquí i molaria molt veure el reconstruït. Molt. I res, la meva pedalada arriba al seu final i baixant aquí just per arribar aquí unes vistes precioses del meu estimat poble. Vist cavalls. A veure si puc frenar. Aquests frenos ja estan una miqueta a les últimes. Espera, des d'aquí podré veure-ho tot. L'església del Carme aquí baix. Campanar de Sant Joan. Edifici més alt del poble. I mira-me, aquí dalt de tot. Família, com sempre, gràcies per ser-hi. Molt content. Setmana que ve vídeo, segur. Potser dilluns i dimarts, 8 i 9, que tinc festa. Potser o me'n vaig de ruta, o vaig a algun lloc a fer una ruta així una miqueta bé tot el dia, o potser faig un bikepacking amb una nit fora. Tot dependrà de lo bé que em trobi o la malament que em trobi. Vale? Pues res, va, no us atabalo més, vídeo curtet, espero, perquè no sé quan el monti ja ho veurem, i res, gràcies pels comentaris, info@bikepacking school, si voleu fer una aventura bikepacking, ja sabeu, dia 8 i 9, segurament, o hi ha molts números que hi vagi jo. I si no, res, ens veiem molt aviat. Gràcies.